Potser una de les coses que jo volia fer és plantejar el que estava plantejant en Josep Maria des de la perspectiva nostra contemporània, des d'aquest món que trobarem quan sortim al carrer, que queda tan lluny d'aquest món que hem estat veient aquí. Nosaltres tenim una cultura científica, tenim una formació científica, la majoria de nosaltres, una cultura laica, i aleshores com lliga això amb el món que vivim nosaltres avui en dia. Curiosament, hi ha moltes coincidències amb la intervenció de Josep Maria. Jo volia començar citant l'Agustín Berg, que ell també ha esmentat. He de dir, em sento obligat a dir, que el senyor en blanc i negre, amb una foto antiga, que allà no pot ser l'Agustín Berg, perquè és un senyor d'ara, jo he sopat amb ell a l'Escala. Aquell deu ser el seu avi perquè ve d'una família d'acadèmics. Però segurament, és evident que no pot ser... No, era Maragall. Que era Maragall? Com estava sota Berg, m'he quedat ben esturat. Maragall no sortia enlloc. Maragall com a poeta de la natura. Val. No tinc temps a dir-ho. Molt bé. Doncs el que volia esmentar d'en Berg és que ell parla que la nostra cultura hem perdut la participació en el món. La participació en la natura, la participació en el cosmos. Ell específicament parla de pèrdua de cosmicitat, de qualitat còsmica, de la dimensió còsmica de la nostra existència, perquè la majoria de nosaltres, la cultura contemporània, són individus aïllats que se suposa que hem vingut aquí per compartir i consumir, i la natura se suposa que no és més que una suma d'objectes inerts, sense vida, que només estan aquí perquè nosaltres els posseïm, els manipulem, els classifiquem, els comercialitzem i els consumim. La natura és això, tot el pol oposat del que els grecs deien oficis, i totes aquestes cultures que ens ha explicat en Josep Maria deien quan es referien a la natura. Curiosament, quan deies que el títol de valors espirituals de la natura seria redundant en molts idiomes, d'alguna manera, si anem a l'arrel etimològica d'aquests termes, també ho és en l'Occident, perquè l'espiritual té la mateixa arrel que respirar. Spiritus en llatí és aire. I el mateix passa en psique en grec, ruha en hebreu, la paraula atmosfera ve de l'alemany, està relacionat amb l'alemany atmen, respirar, que està relacionat amb atman, que és el jo final a l'hinduisme. De manera que fins i tot les paraules més desacralitzades que utilitzem avui en dia segueix present aquesta dimensió espiritual i còsmica. En qualsevol cas, quan diem espiritual estem invocant perquè el que respira, i quan diem natura estem invocant el que neix, que és com deies tu, naixement, nativitat, tenen la mateixa arrel que natura, i tot el que respira neix, viceversa, tot el que està viu neix i respira. De manera que d'alguna manera també està present això a la nostra cultura. I per veure una mica com és peculiar la cultura occidental moderna a la llum de les altres cultures del món, que és una mica el que ja ens ha mostrat molt bé en Josep Maria, volia fer referència a tres tipus de cultures diferents de la nostra. Una és la dels aborígens australians, que com sabeu es considera ara que porten 60.000 anys vivint de manera sostenible a Austràlia. Abans es deia 40.000, ara crec que són 60.000. Sabem que quan van arribar van extingir unes quantes espècies perquè era un ecosistema nou, no sabia com funcionava, però un cop s'estableixen allà ja saben com funciona aquest ecosistema, han estat capaços de viure com a mínim més de 50.000 anys de manera sostenible. I què passa amb aquestes tribus, aquests grups que parlen dotzenes, gairebé centenars de llengües diferents? Tots ells, una de les coses que tenen en comú molts d'ells, és la idea que descendeixen d'una època originària, mitològica, i que els avantpassats mítics que ells tenen segueixen presents encara en cada element del paisatge. Quan veuen un roc, una muntanya, un rierol, una cova, tot allò són les encarnacions, les ossificacions d'aquests avantpassats mítics. De manera que aquest turó és aquell personatge mitològic que es va quedar petrificat a tal lloc. Aquest rierol és un cangur que tenia ganes d'orinar i va fer un riu, etc. Tot això, un forat, una cova, és algú que es va voler amagar i va fer un forat a la terra. De manera que quan contempla el paisatge contemporani, o si més no, fins fa 50 anys, perquè cada vegada han estat més bandejats per la cultura occidental, imperant a Austràlia, veuen els elements de la natura que els envolta com quelcom viu i sagrat. Això ho anomenen l'era del somni, Chukur, en una de les llengües seves originals. I hi ha aquest famós llibre d'un antropòleg, Bruce Chatwin, les línies de la cançó de Songlines, que són aquests relats que els aborígens tradicionalment cantaven quan anaven passant per davant d'aquests espais sagrats, com si aquí, quan passem davant del Ter, davant del Montgrí, davant d'un lloc o un altre, recitéssim
tots els esdeveniments mítics relacionats amb aquests espais. Els aborígens, quan es caminaven, de vegades caminaven durant dies per anar a veure els seus parents una vegada o una altra, anaven recitant aquestes cançons. I Bruce Chatwin en aquest llibre explica que puja en el seu jeep un aborigen i quan arrenca el jeep l'aborigen comença a recitar tots aquests relats mitològics relacionats amb tot el paisatge que van veient i a mesura que el jeep avança la seva velocitat, que va cada vegada més ràpid, l'aborigen es veu obligat a cantar acceleradament totes aquelles cançons perquè estan pensades evidentment per anar caminant, per anar com pelegrinant, i a la velocitat d'un jeep no és possible fer-ho. El cas és que ells consideren que són íntimament part de la natura, consideren que qualsevol element del paisatge és fins i tot físicament el seu avi, el seu besavi, etc. I això alguna cosa té a veure amb el fet que hagin pogut viure de manera sostenible. En l'extrem contrari de nosaltres que considerem que simplement és una suma de recursos per comercialitzar i explotar. Aleshores, més proper a nosaltres serien els grecs homèrics, els grecs del segle VIII, IX, X abans de Crist, abans de l'època clàssica de Grècia, abans de Plató, els tràgics, etc. Si llegiu l'Odissea i la Ilíada, us trobeu un món en el qual tots els esdeveniments impliquen d'una banda els humans, d'una altra la natura i d'una altra els déus. A tot arreu estan les tres coses barrejades. És a dir, cada iniciativa que té un personatge de la Ilíada o l'Odissea ha estat inspirada per un déu o una deessa que li diu fes tal cosa, o que es disfressa de tal personatge per orientar-lo cap endavant i està sempre vinculada a un element de la natura. En aquell món tot és viu, tot és màgic d'alguna manera, tot té aquesta baraka que esmentava abans en Josep, aquest concepte de la tradició islàmica. I l'actitud d'aquests humans de la Grècia homèrica és d'una contínua admiració davant tot el que els envolta. A la Ilíada i l'Odissea cada vegada surt el sol s'alça reflectint quan despunta l'aurora de dins de roca, etc. S'ha d'emfasitzar la bellesa sempre de cada sortida de sol, de cada element de la natura. És un món de contínua meravella i continu agraïment per tot el que passa. Perquè una cosa que també trobem en aquests relats, que són a la base de la nostra cultura, una altra banda hi ha la Bíblia, però la Ilíada i l'Odissea són fins i tot anteriors cronològicament. En aquests relats, quan algun personatge es posa arrogant i es posa medalles per les coses que ha fet, els déus el castiguen. El que se suposa que s'ha de fer és quan les coses van bé, adonar-te que no és mèrit teu, és mèrit de les forces còsmiques, de les forces naturals, etc., que t'han ajudat a fer-ho i, per tant, fer o un sacrifici, fer alguna vegada en aquests relats, o donar gràcies per allò que t'ha sortit bé. I fins i tot coses tan trivials com anar-se a dormir, sempre està inspirat per un déu o una deessa que fa que el personatge dormi i aleshores allà li diu al medi que ha de fer l'endemà o li dona una estratègia per un problema que té, etc. O sigui, sempre hi ha aquesta implicació del diví, el natural i l'humà. I una altra cultura a la que volia fer referència, que la Maria també n'ha fet, és la Xina clàssica. Paisatge, el concepte de paisatge com el defineix Berg, el tenim ja en tots aquests criteris que Berg estableix en el segle V després de Crist, la Xina clàssica. Al segle V tenim pintura de paisatge, tenim literatura sobre el paisatge, tenim un concepte per dir paisatge, aquest Shan Shui, muntanyes i aigües, però també tenim fins i tot tractats sobre la pintura del paisatge. O sigui, al segle V, els xinesos ja han donat tantes voltes a la pintura del paisatge, fins i tot hi ha un personatge, Zhong Bing, que quan es retira escriu un tractat sobre la pintura del paisatge. O sigui, una cosa perfectament habitual aleshores. Mentre que a Occident no tenim pròpiament pintura del paisatge fins al segle XVI. El Dorfer, un alemany, és el primer que considera que pròpiament es tenim pintura del paisatge. O sigui, hi ha 1.100 anys entre el naixement del paisatge a la Xina i el naixement del paisatge a Europa. Però a més, si comparem paisatges de la pintura xinesa i paisatges de la pintura occidental, veureu que hi ha diferències significatives. Per exemple, a les pintures xineses sovint trobem espais en blanc, espais que no estan acabats. I això està fet expressament per tal que tu, l'espectador de la imatge, entris a dintre i l'acabis d'omplir amb la teva imaginació. Al quadre occidental ja dona tot perfectament acabat. Però perquè se suposa que és un objecte, tu contemples com és un objecte. Però en canvi, a la pintura xinesa queden espais difuminats, gairebé en blanc de vegades, perquè tu acabis de complir. D'altra banda, la pintura occidental es tendeix
a la representació geomètrica precisa. La pintura del paisatge, de fet, és posterior al desenvolupament de la perspectiva. Per tant, les primeres pintures de paisatge d'Europa ja posen èmfasi en la representació acurada geomètrica de muntanyes, rius, el que sigui. Mentre que a la Xina això no importa, això no és essencial. El que és essencial és cursar la intenció del paisatge. I el concepte yi significa la intenció. Què evoca, què demana, què ens transmet aquest paisatge. Això és el que els xinesos intenten reflectir en els seus paisatges. I, com ja ha remarcat en Josep Maria, també trobem que els personatges humans que apareixen en aquestes pintures de paisatge són sempre molt petitons i sempre en perfecta continuïtat amb la natura, perfecta continuïtat amb el paisatge, mentre que sovint a la pintura europea de paisatge hi ha un contrast molt clar entre els humans, protagonistes de l'acció, del paisatge que són rerefons. No hi ha mai aquesta fusió entre humans i paisatge. El món de la Xina clàssica és un món molt diferent del nostre. Josep Maria esmentava aquesta idea de polaritat. La nostra cultura ha buscat trobar les substàncies últimes de les coses, que s'han acabat convertint en els àtoms i molècules, etc., amb els que avui expliquem al món, mentre que a la Xina no hi ha interès per això. El que interessa és trobar la polaritat dinàmica a través de la qual es desenvolupen les coses. Tal com si aneu a un acupuntor, no buscarà una causa específica, sinó que buscarà com el yin i el yang han errat en la seva harmonia dins del cos, com el yin del ronyó i el yang del cor, etc., no acaben d'estar dansant prou harmònicament. Però no es busca un agent com ara un virus, un bacteri, etc., és el propi de la medicina occidental. Curiosament, s'han fet estudis que un mateix grup de pacients amb la mateixa malaltia, uns s'estudien a través de la medicina occidental buscant la causa, el bacteri, i altres a través de la medicina xinesa, i tots dos mètodes funcionen aproximadament igual. A vegades un, a vegades l'altre. Són mètodes completament diferents d'entendre els processos. El cas és que la nostra cultura posa èmfasi en les coses que són estàtiques, classificables i quantificables, mesurables. Mentre que la cultura xinesa posa èmfasi en les coses que són dinàmiques, en la percepció global dels esdeveniments, en les qualitats de les coses, etc. I en certa manera, per tant, és un món més humà. Perquè el que ha passat a la nostra cultura és que des del segle XVII hem cregut, i així ho escriuen els grans pares de la revolució científica com Galileu, Descartes, etc., hem cregut que només existeix el que es pot mesurar. Galileu i Descartes en llibres en què diuen explícitament que totes les nostres sensacions, les coses que veiem, sentim amb la vida o sentim amb el cor, el nostre concepte de bellesa, de virtut, tot això són pures fantasies subjectives. L'únic que existeix és longitud, velocitat, pes, pressió, acceleració. Això que es pot mesurar, tangible, quantificable, és el que existeix, tota la resta no existeix. Això, evidentment, és una de les claus de l'èxit de la ciència moderna, de l'èxit durant els primers segles. El que passa que ara comencem a topar contra les limitacions d'aquest paradigma. Perquè, evidentment, quan només consideres com real les coses que poden mesurar, et deixes fora de la teva percepció del món coses que són essencials. I si penseu una mica, les coses que més us interessen a la vostra vida no es poden mesurar. L'amor que sentiu per les persones que estimeu, el que voleu fer amb la vostra vida, el que realment us interessa, això no hi ha manera de reduir-ho a números. I tanmateix estem en una civilització on ho hem volgut reduir tot a xifres, estadístiques, a través de barres, on els bancs, perquè manipulen els diners, que són la cosa més hiperquantificable que tenim, són els que tenen més poder que cap altra entitat, on els diners estan parlant de les persones, etc. Aquesta aposta, feta explícitament fa 400 anys, de creure que només existeix el que es pot mesurar, porta un món com el d'avui, en el que les xifres i les quantitats tenen molt més pes que les persones. I, per exemple, els mitjans de comunicació dia a dia segueixen apuntant al progrés o recés d'un país a partir del producte interior brut, que com molts de vosaltres segurament sabeu, és simplement una estimació del moviment de diners a l'economia d'un país.